Hola, em dic Ramon Andreu, soc grossista i vaig venir per un tema de salut. Jo lliscava les dents, me les estava menjant i m'hagués quedat sense. Llavors l'ortodòncia m'ha corregit la mossegada, ara doncs continuo apretant les dents però no me les estic, diguem-ne, desgastant i he notat molta salut en la qüestió del bruxisme.